Enrere. On ets ja? Joan, t'has mogut. Què va? Jo no m'he mogut. Sí que t'has mogut. Què va? Que ho digui l'àrbitre. Àrbitre. Jo mateixa. Oi que no m'he mogut? No ho sé. Com que no ho saps? És que, clar, jo també jugo. I si em moc per veure si algú s'ha mogut o no, doncs m'elimineu a mi. Doncs sí, va, tornem a començar. Sí, home. Ei, voleu jugar a la xarranca? A la què? A la xarranca. Quin nom més estrany. Jo no l'havia sentit mai. De debò, a mi me l'ensenya la Pitu. Quina, deixa els jocs per la teva germana petita. Voleu que us expliqui una cosa de grans? A què esperes? En Pere de Cantorretes m'ha escrit una carta. Què? Què vols dir una carta? Doncs un paper on s'escriuen coses. Ja sé que és una carta borrica, em refereixo a què deia. Doncs una carta d'amor, que Si si no mata... diguis tan fort, qui ens sentirà? A mi m'encantaria que m'escrissin una carta d'amor. Doncs el primer que has de fer és deixar de jugar a jocs de nens petits. Voleu que us l'ensenyi? I què estàs esperant? Estimada Marta, sóc en Pere de Cantorretes. Avui els pares m'han castigat i aquest vespre aniré a dormir sense sopar. Per què? Perquè el professor ens ha explicat que ahir em vaig a dormir a classe. Et vas a dormir a classe? És que em van fer passar tota la nit per les mongetes per anar-les a vendre a la plaça i tenia molta son. I què et va dir el professor? El problema no és el que em va dir. El problema és que em va picar. Ai, no expliquis. Calla, Carmeta. El problema és que si avui me'n vaig a dormir sense sopar, no podré dormir de la gana que tindré i ja hi tornarem a ser. Ui, has de fer alguna cosa, si no s'enfadaran encara més. Jo de tu entraria al rebost de casa, agafaria tot el que trobés i un cop a l'habitació, el tiberi s'ha dit. I si mengem bé els meus pares? Et fas la dormida? La dormida envoltada de menjar. No és gaire bona idea, Carmeta. Quima, he d'anar a buscar una cosa a Cal Roger, que la necessitem a casa. T'acompanyo.